Ens hem posat en contacte amb en Fredrik Wester, l'inversor suec del Nàstic, que actualment posseix el 20% de les accions del club, o sigui, que ha invertit 1.387.300 euros en accions, però que, a més, té concedits un parell de crèdits al Nàstic d'una quantitat pròxima al 1.500.000 d'euros cadascun, i que, en funció del futur esportiu i de l'entitat, li podrien ser retornats o convertits en accions. O sigui, que actualment pel cap baix, d'una manera o una altra, ha posat 4,3 milions d'euros al Nàstic. El que deia, ens hem posat en contacte amb ell mitjançant una persona en comú a qui li vull agrair especialment la gestió. Li hem demanat poder parlar amb ell, escoltar-lo, saber què pensa i què vol, i sobretot saber quin és el futur del Nàstic. No sabem quin és el futur del Nàstic a falta de 13 dies, 13 per acabar la Lliga. Total, que li hem demanat poder parlar amb ell i molt amablement ens ha demanat uns dies. Textualment ens ha dit que espera poder parlar sobre el futur projecte aviat. És la paraula, aviat. O sigui, pas 1, hi ha projecte nou. Que tampoc té massa mèrit dir això, que hi ha projecte nou, perquè cada temporada hi ha un projecte nou. Però interpretem aquest projecte, poder parlar aviat, com que va una miqueta més enllà. Lògicament, i ho trobem molt normal, s'està coordinant amb el club perquè no hi hagi malentesos. Segurament no vol que torni a passar aquella estranya situació viscuda ara fa unes quantes setmanes quan va voler-se explicar personalment. A més, ens feia dos apunts. Apunt número 1. El club va primer, en referència, interpretem, a la coordinació de tot plegat i a la situació esportiva. Primer salvem-nos i després coordinem amb el club les explicacions. A punt número 2, la planificació és a llarg termini i aquest és un segon detall important. O sigui, s'apunta a projecte nou, que insisteixo, com cada temporada, però tenim la sensació que va una mica més enllà això de projecte nou, i important, a llarg termini. Potser s'acaba allò de pujar sí o sí. Que puges fantàstic, que no, calma, paciència i tranquil·litat. El camí, la línia a seguir, el com, per davant del què. Al final d'aquest contacte, diu, esperem poder explicar coses aviat. Com ho veus? És el podcast semanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, benvingut. Hola, Carles, gràcies. Ja està. Ja està? Sí, de fet, sí. Ja està. S'ha acabat. Tots els dubtes que podíem tenir de cara a final de temporada, el patiment que podíem viure en aquestes dues últimes jornades si l'equip no hagués revifat en aquests últims partits, doncs ha quedat esvaït. I per sort, doncs, bueno, no és matemàtic perquè hi ha alguna opció, petita opció, una d'aquestes carambolística, que tu tens controlades, nosaltres almenys jo no les tinc, però per mi en 49 punts pràcticament està tot fet i virtualment l'equip ha aconseguit l'últim objectiu que tenia en aquest final de temporada, que era no patir. I s'ha aconseguit amb una victòria davant del Cornellà 1-0, on la veritat tinc la sensació de l'últim partit al camp de la Unió Deportiva Logroñés, que si hem de parlar de futbol i del partit en parlarem poc. Sí, perquè aquí en aquests tipus de partits a final de temporada, doncs el component emocional és el més important, no? Jo he comentat que futbolísticament no és tan important, sinó que la gestió emocional que facis. En el partit de Logroño hi havia el component de que tu te jugaves algo molt important i l'equip contrari es va veure que no tenia tensió perquè no jugava res i estava descendit. A més, no jugava res, a més, amb la decepció de baixar, amb tot el que implica, sí. Això, no? És a dir, que es va veure. I ahir, doncs, en un partit en el que tenies davant un rival directe que també jugava molt i que està en una situació complicada també, doncs es va veure que l'equip, bueno, va tenir la sort i l'encert de fer la primera jugada, el gol que va definir el partit, i a partir d'aquí un gol en aquest tipus de partit amb la igualtat que hi ha, amb els problemes que tenen els equips per generar un atac, doncs jo crec que sempre és decisiu, i es va demostrar ahir que al llarg del partit el Nàstic pràcticament no va tenir més opcions en atac, el Cornellà va tenir molt poquetes, sí. I el partit va ser un partit tancat amb domini del Cornellà per les circumstàncies, i que el més normal és que
si no s'hagués fet aquest gol en, el, en els primers minuts de partit, doncs hagués estat un partit, bueno, amb molt de respecte, pocs riscos i bueno, el que vam veure al final, és a dir, dos equips una mica jugant en funció de que no volen, de no voler cometre errades que els hi passessin factura i bueno, jo crec que és el que vam veure ahir, és a dir, poc futbol, molt respecte i en el cas del Nàstic ja jugant a favor del marcador, que això implica un avantatge importantíssim. Una situació comparativa perquè la gent entengui el que estem dient. Aquest partit, ahir, tal com va anar, és el que ha de ser. Si això hagués estat la jornada 2 de la Lliga, hauríem d'exigir molt més. No, no dic que és el que ha de ser. Dic que és el que és, el que ens trobem. Per què? Perquè, val, perquè quan estàs en una, o sigui, situació... Quan... Però el mateix és important, sí, eh? No és el que ha de ser, és el que és. Jo te vaig explicar la setmana passada que seria, val, així. Això és important. Sí, sí. Perquè, que perquè... em vas desil·lusionar, jo amb la il·lusió d'ara anirem a per ell, i tu vas dir... Quan ho ha fet? Mai. No, i a més, si no ho has fet al llarg de tota la temporada, no ho faràs en un partit que t'estàs jugant i tens una pressió davant del teu públic i saps, clar, que si no guanyes tindràs més opcions, però és complicat. Llavors, jo no dic que és el que ha de ser, jo dic que és, val, el que ens trobarem, i és el que és. Ara bé, aquest partit el fas a començament de temporada i bueno, sempre justifiquem. Si guanya, sempre justifiquem, sí, que està, correcte, bé. Diríem, sí, sí, que l'equip ha estat sòlid, que li falta presència ofensiva, que no ha fet ocasions, que no ha xutat gaire a porta, però sempre deixaran la porta oberta a poder millorar. I diríem aquest argument de, bueno, mentre guanya sempre estàs amb possibilitats de millorar, no? És a dir, i sempre has de millorar guanyant i sumant, no? I diries, com és jornada 2 o 3 o 4, diries, i l'equip està creixent. I està creixent. Val, val. És a dir, i diries, porteria, i diries porteria 0, i justificaries tot el que vam veure amb una projecció a la resta de temporada. Però sí, és evident que l'equip... Qualsevol anàlisi que fem d'un partit com el d'ahir està condicionat per les circumstàncies de que és el final de temporada i que tothom s'ha jugat molt, que no es volen cometre errades i que no hi ha marge de maniobra. En aquest cas sí que hi ha marge de maniobra, no en una final, perquè el Nàstic tenia dos partits més per assolir aquests 49 punts. El Cornellà, de fet, va perdre, sí, i la primera... declaració del seu entrenador és: hem perdut però seguim fora del descens. És a dir, perquè hi ha tanta igualtat, hi ha tants equips que segur que algú perd i algú queda per darrere. En aquest cas, el Cornellà jugava una final entre cometes igual que el Nàstic, però tenen dos partits de marge. Sí. Més marge, evidentment, tenia el Nàstic, que tenia 3 punts més, però el Cornellà encara té un partit a casa que si el guanya sortirà o jugarà, acabarà jugant-se algú l'últim partit, però amb marge. En qualsevol cas, no era una final per tots dos, però era un partit en el que qualsevol dels dos podia tancar gairebé la permanència. En aquest cas va ser el Nàstic i bueno, i com he dit, qualsevol anàlisi que es faci a nivell futbolístic, molt condicionat, no? És a dir, aquí es tracta de guanyar i qualsevol anàlisi que fem en funció del resultat. Està clar. Escolta'm, Toni, més enllà del partit, perquè insistim, el joc no dona per massa més, de noms propis m'agradaria destacar el retorn de Pol Domingo, que el vam tornar a veure com el Pol Domingo que coneixem. Sí, és un jugador que ens agrada. Sí, perquè té aquest compromís defensiu, té aquesta energia, té aquesta forma de jugar que transmet. No el vam veure gaire ben atac. Al llarg de la temporada l'hem vist quan estava bé físicament i estava en confiança que apareixia també en atac, però de fet és un perfil de lateral quan l'utilitzes de lateral dret, perquè ell no és específicament un lateral dret. És un perfil de lateral que et dona aquesta consistència defensiva, guanyar duels, no patir per aquest costat en defensa i, evidentment, se't queda curt en atac perquè no és un jugador que porti. Ahir, de fet, no va passar gairebé ni del mig del camp. I bueno, jo crec que bona notícia el poder recuperar un jugador com ell. El que passa és que, bueno, pràcticament ja estem a final de temporada. Ha estat una temporada irregular per ell, però al cap i a la fi segur que en el balanç és un jugador que ha crescut, que ha guanyat minuts, que s'ha fet, no diria referencial, però sí que s'ha fet important a la defensa, en un perfil de jugador que jo sempre dic, és... Al final acaba jugant molt, però no l'acabes ubicant en un puesto, perquè si de fet el mateix Tirlé hagués tingut un bon rendiment defensiu, no al nivell del Pol Domingo, sinó regular, constant i assumible,
doncs jo crec que el Tirlegh ha tingut més protagonisme, perquè en principi era jugador per ocupar aquest carril, i el Pol al final acaba sent un jugador que al final de la temporada t'ha fet 30 partits. Per què? Perquè pot jugar de lateral esquerra, pot jugar de central, pot jugar de lateral dret, i és un jugador de garantia, sempre el tens a la plantilla, però de fet, quan tu confecciones la plantilla i veus l'11 ideal, no el poses mai de titular. Clar. Veurem si acaba consolidant-se en aquest lateral dret, però és evident que és un jugador important per aquest perfil, però has de tenir un jugador tipus Tirlea, amb un bon nivell, amb més presència ofensiva, i un jugador que t'aporti en el lateral un perfil una mica més versàtil, no? A nivell defensiu i ofensiu. Però bueno, és difícil trobar aquest jugador, i si no el trobes, acabes apostant per un jugador com el Pol, de garanties. És el nom propi que volíem destacar, perquè el vam tornar a veure ahir sobre la gespa, més enllà del retorn de Manu, un cop complerta la sanció, la presència d'Eric Montes al lloc de central esquerre mentre Trillas i José m'estaven a la banqueta. Són detalls que segurament, com ara ja pensem més en el futur que no pas en el passat, doncs queden allà per reobrir un calaix d'aquí un parell de setmanes i dir, a veure, anem a començar a mirar tots els expedients. Però primer, dos partits de Lliga. A Morevieta, allà, dissabte, 8:15 del vespre. Al Collano, nou estadi, també en dissabte, 27, 8:15 del vespre. Horari unificat, les dues últimes jornades de Lliga. Què hem de fer? O sigui, com es pren un jugador, la plantilla, el cos tècnic, aquests dos partits, tenint en compte que això ja està fet? Bueno, jo diria que en una temporada tan difícil com aquesta, els futbolistes ja fa temps que estan pensant en el que pot ser el seu futur, no? És lògic, és humà, és lògic que la gent pensi en el que té per davant de cara a la temporada vinent, i un cop ja s'ha definit tot a nivell de que no patiràs pel descens, doncs jo crec que es començarà a parlar de tot això, i la gent posarà el focus en la propera temporada i en el futur de cada jugador. És evident que cada jugador per se ja s'ha preocupat i està pensant en el seu futur, és lògic i és humà, ho faríem tots, però clar, ara se posarà sobre la taula quin és el futur de la plantilla, quina és la planificació, suposo, i quin és la trajectòria de cadascun dels jugadors de cara a la temporada vinent. Jo crec que ara, bueno, vas a Morevieta a una festa o a un partit en el que en teoria pot la Morevieta pujar i estaràs una mica convidat de pedra. Suposo que es veurà una mica la diferència de lo que juga un i lo que juga un altre. I bueno, podem veure un bon partit del Nàstic, perquè aquí sí que ja estàs alliberat. Pressió zero. Clar, vas pressió zero, vas a una festa, és a dir, és un bon partit, hi haurà ambient, vols deixar-te veure, és a dir, jo crec que en aquest sentit el partit té al·licients importants pels jugadors i pel propi equip, no? D'anar allà i fer un bon partit i demostrar que ets un bon equip davant l'equip que sembla que pujarà directament això, una mica de reivindicació, no? Però ja potser una mica fora d'hora, no? Ens treuen 20 punts. Exacte, és a dir, fora de temps. Però en qualsevol cas jo crec que té aquest al·licient pel futbolista i per l'equip en si, i l'últim partit sí que em sobra una mica, no? En el sentit de dir, bueno, anar a l'estadi davant del teu públic, a què? A acomiadar una temporada que potser ahir sí que estaves content, però quan fas una anàlisi global de la temporada no pots fer festa de res. És a dir, que la gent, suposo que no hi haurà una gran entrada, no jugarà res, l'equip, el Cuià sembla que també està en 47, pot tancar també definitivament i pot arribar aquí sense jugar-se res, i seria un partit sense història. Llavors, bueno, aquí sí que seria un partit allò de bueno, d'esperar que acabi el partit i que acabi la temporada. Però el partit de Morevieta té els seus ingredients que poden tenir, que bueno, poden fer que el plat sigui bueno, que tinc ganes de tastar-lo. La Copa ara és un objectiu? És que algú preguntava, no, ara la Copa... Per tu és un objectiu, no, la Copa? No, ja ho sé, en ja. Cap cas. Com hem vist el que has analitzat de la Copa aquesta temporada, que la Copa no mola, la Copa, no? És que la Copa... A mi em mola la Copa, sempre m'agrada. Però la Copa ens va distorsionar la visió de la realitat, recordem-ho, eh? Aquella Copa, Màlaga-Osasuna, ens va distorsionar un mes de desembre i gener que va ser lamentable a la Lliga. Sí, sí. Per què? Perquè, oh, Màlaga, quin gran partit, que realment va ser un molt bon partit, oh, Osasuna, quin gran partit, que ho va ser també, eh? Però allò ens va distorsionar la realitat de la Lliga. Sí, és cert, però bueno, això no és culpa de la Copa.
Bueno, si és culpa de nosaltres mateixos que veiem, que tenim una percepció que no fem una anàlisi global. És bueno, a dir, també és veritat, la Copa no és la culpable d'això. És nosaltres potser que no fem un anàlisi una mica més profund i analitzar que en aquell moment la Copa sí, estava molt bé, però que hi havia la Lliga que era prioritari i que l'equip no estava fent alt d'això. De fet, el canvi es va produir després de la Copa, no? És a dir, quan ja la Copa va deixar de ser un element distorsionador de la realitat del Nàstic, va arribar el canvi. Sí. I el canvi realment no va ser un canvi positiu. Gens. De fet, gens. Clar, és a dir, que quan fas un anàlisi de les conseqüències i quines han estat els rèdits i els resultats d'aquest canvi, doncs potser potser no és tan positiu. És a dir, que a mi sempre m'agrada tenir continuïtat i penso que quan has de canviar d'entrenador és perquè ja és una situació límit, que penses que ja no hi ha retorn, camí enrere, però si veus els resultats, l'equip va caure després del canvi i bueno, ha aixecat una mica assolint l'objectiu mínim amb el Dani Vidal, però el fer fora un entrenador com el que teníem a començament de temporada, Raúl Adnet, doncs potser el resultat no ha estat tampoc res de l'altre món, perquè l'equip no ha aixecat el vol. No? Va. Molt bé, Toni, doncs tancarem avui amb una pregunta molt difícil que et faré. No, ho reconec, és difícil i no vull noms propis. No els vull. Ja els farem. No els vull. Temporada vinent. Mm-hmm. Això ha de canviar molt. A què et refereixes? La institució, jo crec que sí. A l'equip. A l'equip? No calen noms propis. No, o sigui, és... Quina base s'ha de mantenir d'això que tenim aquesta temporada? S'ha de donar continuïtat? S'ha d'intentar retenir jugadors? És que no... Dius que no, que va per un costat una cosa i per un altre costat l'altre, és a dir, tot el que té a veure amb el... Clar, però és que no va separat, és a dir, són vasos comunicants, és a dir, en el sentit, te sentia ara a la prèvia, o no, parlant d'aquest nou projecte, entre cometes, que hi havia... Entre cometes, quan dic nou, interpreto, Estem parlant de que, jo sempre he comentat que per mi un equip com el Nàstic ha de tenir una base de jugadors de casa, una base de jugadors que portin moltes temporades, una base de jugadors que es complementi amb nous fitxatges que il·lusionin i que canviïn i que renovin a l'equip cada temporada, però una base de 10, 12, 14 jugadors. I a partir d'aquí fer 7, 5, 7, 8 fitxatges en funció del que necessitis. Clar, això no és el que ha passat les últimes temporades i això no és la forma de treballar que ha tingut el club les últimes temporades. Si hi ha un nou projecte que, com tu comentaves, es defineix al llarg termini, doncs no ens explicaran aquestes milongues que ens expliquen cada temporada que l'equip s'ha confeccionat per quedar primer en aquesta categoria tan difícil, on hi ha el Castelló, on hi ha el Múrcia, on hi ha l'Intercity, que ha estat on ha estat al llarg de tota la temporada, i acaba pujant un equip que no parteix amb això, és a dir, que no té res a veure. I lluitant amb un Eldense que tampoc lluita per això, és a dir, aquesta és la categoria que és. Llavors, si ens volen explicar milongues d'aquestes, d'haver fet un equip per quedar primers, doncs, bueno, anirem cada any cremant projectes i canviant 20 jugadors perquè tots són un desastre. Si tu vols, de veritat, fer un projecte a mitjà termini com el que explicaves que ha esbossat, no? Se'ns transmet que era l'esborrany d'aquest nou bueno, aquest inversor que hi ha al Nàstic, el suec Fred Wester, doncs si hi ha aquesta idea, si hi ha enrere algú que s'assembli a això, doncs el normal seria mantenir aquesta base. Pensar que les diferències entre l'Amorebieta i la plantilla del Nàstic no són tan importants i el que és més important és consolidar un equip, mantenir aquesta base, anar fent fitxatges en funció de lo que necessita l'equip, donar peixet i volada a jugadors de la casa per crear aquesta base important i anar construint. I no posar-se aquestes urgències d'haver de quedar primer i pujar directe, no? Que ens posem les últimes temporades. I si se construeix sota aquesta base, que té molt a veure amb el que deien, no podem dir què fem amb l'equip i què fem amb el club. Si continues amb l'estructura amb la que ha funcionat el club últimament, doncs anirem a
a cremar un projecte, a que tots són dolents, a que s'han de canviar tots i que... I bueno, anar cremant... I tres entrenadors per temporada. I clar, bueno, esperar que surti bé i que l'encertin. Si no és així, si hi ha de veritat un canvi en la forma de gestionar això, doncs potser veurem un estiu en el que s'aprofitarà el que hi ha de bo a la plantilla, que segur que hi ha moltes coses bones, hi ha bons jugadors, i se farà una planificació no per explicar que quedaràs primer, sinó per explicar que estàs construint un equip, i un equip no es construeix en un dia ni es construeix a l'estiu quan fitxa, sinó que es construeix, evidentment té molt a veure amb les decisions que prens, però després triar un bon entrenador, un entrenador de garanties que pugui liderar això i anar apostant per les teves idees al llarg de la temporada i en un llarg termini, no en una temporada només. Si vas per aquest camí, doncs jo crec que l'important seria pensar el que tens de bo a la plantilla i que vols mantenir, crear aquesta base i a partir d'aquí doncs anar a buscar el que creus que necessites. Però clar, això veurem. Això seria, el primer pas seria un canvi en la concepció del projecte, del projecte, clar. I després ja treballar en aquest projecte a nivell esportiu, a nivell fitxatges, que necessites, i un anàlisi més profund de les necessitats de la plantilla de cara a la temporada vinent. Però tu em deies, per un costat va una cosa, per un costat va una altra. No. És a dir, l'essència d'un club és el seu equip i la seva planificació esportiva. Per això no pots separar el que és la gestió del club de la gestió de esportiva i del projecte que pugui haver, no només un any, sinó de cara a les pròximes temporades. Esperem poder-ne parlar aviat, que és el que ens transmetia, gràcies a aquesta persona que ens ha fet d'intermediària, ens transmetia l'inversor suec. Esperem poder parlar-ne aviat. Potser aviat és quan s'acabi la Lliga i començar ja a treballar el futur. Seria segurament el més lògic. Toni, fins la setmana vinent. No sé què, definitivament, què preguntaré, perquè, clar, si a més ja no en juguem res, doncs ja no sé. Bueno, suposo... Bueno, a gaudir del partit i ja suposo està. Suposo que hi haurà notícies, no? Aquesta... A veure. Començarà Mercato. A veure. No? A veure. I fitxatges i jugadors que acaben contracte, i si seguiran o no, el futur de Dani Vidal, perquè ahir li van preguntar a la roda de premsa sí, si ell es veu sí, com a sí, entrenador la cara de temporada vinent, i és evident que ell va posar en valor la seva feina i es parlarà d'això, no? Si ell ha de ser una de les opcions de cara l'any vinent, i veurem, jo crec que hi ha moltes coses a parlar i per nosaltres que estem com a entorn, no? És a dir, sí, que som, nosaltres som, no tenim, sí. no hem de fer aquesta exercici d'analitzar què és el que s'ha de fer en el club, perquè només podem especular, doncs estarà bé, no? És a dir, parlar de tot això, del futur dels jugadors, que està molt bé, de les possibilitats a nivell d'entrenador i del que es busca de cara a l'any vinent. Jugarem, és a dir, que això serà, no?, el que tenim. Jugarem al PC Futbol o al Futbol Manager, com es diguin aquestes consoles, on pots fer de director esportiu, de president, d'entrenador i d'absolutament tot, i de secretari tècnic en un club. Fins la setmana vinent, Toni. Molt bé. Recordeu, dissabte, el partit a Morevieta, 7:45 del vespre, divendres la Bannàstica amb l'Eric Rosique, i la setmana vinent més com ho veus. We'll have the life we knew we would. My word is good.